Igualtat és tenir la mateixa veu. Igualtat és col·laborar. Igualtat és caminar junts. Igualtat és sentir. Igualtat és estimar. Igualtat és que res no ens aturi. Igualtat és mostrar les experiències i compartir la informació. Igualtat és tenir les mateixes portes a l'abast i poder-les creuar lliurement. Igualtat és intercanviar opinions sense por. Igualtat és entre nosaltres. Igualtat és simultaneïtat. Igualtat és distribuir sense fronteres. Igualtat és ser global. Igualtat és internet.